Molt bon dia a tots i totes. Um, benvinguts a una altra sessió del Hashtag Europe Calls. Um, sempre faig la mateixa introducció i sé que molts d'aquests espectadors que són fidels, uh, no a totes, però que sí que veniu al Hashtag Europe Calls, uh, ja, ho, ja ho sabeu, però és que avui la target és lleugerament diferent i per tant tinc que fer aquesta introducció. Hashtag Europe Calls és aquesta iniciativa uh, que fem des de l'Oficina Europa Creativa Mèdia d'ESC Catalunya, en col·laboració amb l'SDE, la sessió informativa, per acostar el que es belluga per Europa pel sector cultural. Lògicament, en fem moltes més d'audiovisual, perquè el mèdia ens legitima, en fem moltes de cultura i de qualsevol altra on la cultura pot ser receptora final de l'ajut que estrictament no surt d'una direcció de cultura, com per exemple l'Horitzó 2020, uns FEDER o uns eh, Erasmus Entrepreneurs. Aquest és el motiu de tenir el hashtag Europe Calls. I la sessió d'avui és lleugerament diferent. Per què? Perquè el target en el qual ens dirigim, hem pensat que usualment sempre ens dirigíem a parlar a Mèdia als productors. Per què? Perquè són els, el, la cara visible dels que presenten la sol·licitud a, a Mèdia, també ho fan els distribuïdors, evidentment, però que mai havien parat atenció, i això que és crucial, el seu valor, en el sector creatiu, és a dir, els guionistes, tots aquells estan en el moment 1, quan, quan tens la idea i, i, i finalment tens la IP, i que vas a buscar qui t'ho financi. De quina manera mèdia pot ajudar els guionistes a millorar en aquesta cadena de valor el producte final en el qual aconsegueixen els ajuts? Clar, estem molt acostumats a parlar de l'ajuda de development, l'ajut de single project, l'ajut de videojoc, l'ajut eh, a slate funding, però clar, al final és, tens els drets d'autor? Doncs pues clar, anem molt més abans, és com el guionista pot portar el millor material possible, i ara ho veurem al llarg de la llarga sessió d'avui, per demanar els ajuts de mèdia. Per tant, aquesta és la primera cosa, definir el target. Ja us he explicat aquí, el hashtag i definir el target. I la següent és que aquesta sessió és una sessió que hem fet en col·laboració amb el meu homòleg de Madrid, el qual li agraeixo amb ell i el seu equip, el Peter Andermatt, Mediadesc eh, Espanya, eh, el fet de col·laborar, perquè el material que l'hem fet en comú, i de fet hem clonat la sessió adaptada a les necessitats de Catalunya, evidentment, i comptem, i per això és el moment dels agraïments, amb la participació dels mateixos ponents que van participar aquest passat dimarts a Madrid, a la seu Valesgae. I ells són el Pere Roca i l'Anna Sanz Magallón. Gràcies, Pere. Gràcies, Anna. El, eh, el Pere Uh, com bé sabeu, és uh, productor executiu de Focus... Uh, productor executiu és el càrrec? Sí? De Focus Audiovisual i també és el director uh, del Mega, del qual us en parlarà perquè forma part del pliego d'iniciatives de formació que explicarem avui. I l'Anna Sanz és ben coneguda perquè és uh, script editor i uh, guionista, en principi eh, eh, ens donarà el seu punt de vista perquè ha participat eh, tant en tallers de formació, en concret eh, us parlarà de la seva experiència a Equinox. Aleshores, com a introducció, eh, eh, per què ens plantejaven la sessió? He tornat al Festival de Cannes, eh, ara ve el bloc, ara, ara ho notareu perquè aquí hi havia el bloc de la Fàbia Bonaventura que és la que parlava per Esgae i com que no tenim ningú a Esgae i tinc compliquet pliquet bloc, donant altres continguts que crec que són interessants per a vosaltres. Vaig venir de Kant i a Cannes el gran tema, i us el llenço perquè d'alguna manera com a guionistes hi esteu involucrats, i heu d'estar molt a la guait del que està passant, us sonarà aquest tractat eh, trans, eh, de, comerç, de lliure comerç amb Estats Units, que està portant molt de ressò als mitjans, doncs d'això es generen altres subtemes que van en aquest tema que s'està tractant, i que possiblement la ciutadania no té poder o coneixement per poder dir el seu, el, la seva opinió. Però els temes els subtemes que es tracten són el secret bancari, per exemple, eh, el, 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 el mercat únic digital, o, um, eh, i el mercat únic digital a Can es va tractar en concret de com abolir les fronteres perquè el producte final eh, pugui viatjar millor. Llavors, es va presentar el dia 6 de maig, a Can es va debatre, hi ha 16 mesures a implementar, tot això s'està cuinant encara, no hi ha res per escrit, però clar, quan ja t'ho diuen que està molt explicat, afecta, perquè amb la cadena de valor hi ha una cosa que volen tocar, que és els drets d'autor i els drets de copyright, que no estan unificats. Tot va encaminat a tenir un mercat únic per tot, és a dir, que hi hagi regles úniques per, per tot a, a cop de decretazo. I clar, quan tu financies una producció audiovisual, la financies en el vell model o en el nou model, que ningú sap quin és el nou model, perquè el nou model sempre està canviant, a partir de sumar trossos i vendre porcions de drets d'aquest poble que tu construeixes. I que molt sovint té un IP, que és el guió, però que després es va construint a, a banda d'anar construint el development i la producció, i per tant els drets de distribució i les agències comercials, amb qualsevol finestra, qualsevol plataforma, i es dues financiant. Si hi ha un mercat únic, ens podem trobar que hi hagi només un interlocutor que dongui equips diners per quedar-se totes les finestres, tots els drets, forever and ever, només a un postó que fixarà una tarifa de preu. El problema que discutia Kant és com protegir qui paga la factura de finançar un bon producte audiovisual quan només hi ha un potencial eh, comprador de finestra única. Per tant, ens ha de sonar perquè els francesos, que són molt Um, bons coneixedors i molt protectors de la seu nivell d'autoria van publicar ràpidament el que passaria amb, amb Study Cases um, amb finançaments normals si de sobte només poden adquirir un Netflix que els hi dona un preu tancat i que no poden negociar drets amb ningú més. Um, això farà que baixin els sous i sobretot el que no m'agrada és que per igualar això han d'igualar els drets de copyright i d'autoria, que són molt diferents i que cada país ha anat canviant i bueno, que és una legislació, evidentment, és un entramat eh, complicat. En els darrers anys, suposo que sou coneixedors, que està intentant arranjar el tema de la VOD amb iniciatives molt bones com el eh, Eurovi, eh, Eurobot, en el qual el, el nostre entry espanyol-català és eh, Filmin i ho fa molt bé, eh, per intentar justament fer això, per protegint els drets de la diversitat europea. Aquesta és la intro que us he de fer, que en el cas de la, de la Fàbia, on us ho va tocar de, de, de passada, però a mi em semblava que era important perquè és una idea motor que si de la qual voleu eh, després fer preguntes o, o voleu acudir a l'oficina us puc donar més informació perquè estem recabant tot el possible perquè el sector ho sàpiga, perquè són moviments que van molt de pressa, inclús per sobre de la meva decisió general. És a dir, que jo treballo com a, com a una oficina d'informació i de sobte em ve la feina feta, per algú que ha pres la decisió a través de l'agència de la comissió, perquè hi ha algú altre, que és el comissari Oettinger, que, de, que depèn del i el Juncker, que ha decidit eh, fer aquestes coses. Llavors, és com explicar-ho i transmetre-ho als usuaris, em, em sembla que és prou important. Bé, bueno, dit això, seguim amb aquesta escaleta clonada que teníem de Madrid. Diu, aha, en comencem amb el PowerPoint que tenim aquí, i el primer eix eh, que volíem fer aquesta sessió és fons d'informació. Uh, jo m'he posat molt en el, en el punt de vista de vosaltres. És a dir, que sempre parlo amb guionista, amb, amb productors, és imaginem que em ve una platea només de, de guionistes que no saben exactament a on buscar informació. I quan dic buscar informació no és perquè no sapigueu on buscar informació, és perquè partim de la base que, per, que vos voleu plasmar les vostres idees però que teniu que estar aware of the market. I per tant, media, que fa una criba molt exhaustiva per quines seran les 80 iniciatives de formació que s'emportaran la pasta en diferents sectors, i no oblidem que treballen en sectors com és el màrqueting i la distribució, l'escriptura de guió, la, la trobada de finançament i la coproducció, per tant, els hi fan, en els aquells que porten les iniciatives, exàmens perquè, perquè han de repartir els, dels diners, i es reparteixen pràcticament eh, un, al voltant de 8 milions anuals amb unes 70-80 iniciatives, de les quals us presentarem 20, que són per, per guionistes avui, a diferent índole. Um, llavors jo pensava, què els hi pot interessar per millorar, és a dir, perquè neu d'acord a la tendència de mercat. Evidentment que vosaltres podeu treballar les idees com a autors que sou, amb, amb, above the line, allà on vulgueu, més arriscats els projectes i els companys ho comentaran, o, o menys. Però és veritat que no podeu estar separats del que passa a la indústria. Una mica per trencar aquell estigma de dir que el guionista és el creatiu i que no té ni idea de mercat, sinó que vosaltres podeu trobar informacions eh, per poder per, per saber què s'està cociendo en el, en el mercat. Per tant, som-hi. Pum, pum. Fons d'informació. eh, era una mica per clonar el que va fer el Peter, us ensenyo la nostra pàgina web, partint de la base que vosaltres no em coneixeu de res, eh? és a dir, veig cares conegudes, però Entenc que hi ha molta gent aquí que és creadora, que a mi no me coneix de res, per tant, jo sóc un funcionari avorrit, que us puc donar ajudes a conformar-vos. Per tant, aneu a la pàgina web de Mèdia, aquesta és tal com ho luce. Um, intentem posar els, els highlights del que, del que passa um, a nivell europeu, amb doble direcció, eh? Què passa a Europa a Catalunya i què passa de Catalunya cap a Europa. Uh, com podem veure, amb, amb els colors tronjetes, teniu les convocatòries. Una vegada cliques aquí dintre, tens cada una per especialitat a la columna entre Carbassa i... Sí? Ah, perfecte, sí, sí que n'és desplegable, certo. Aquí ho teniu, eh? Pum, pum. He clicat convocatòries, aquí tens el llistat principal, si veieu ajuts a la formació, productors, distribució, exhibició, promoció, com es difurquen. En el vostre cas, eh, com, a, com a guionistes, heu d'estar interessats i heu de conèixer, ho veurem en el tercer punt de l'ordre del dia d'avui, que és l'ajut a development i sobretot a on formar-vos. Eh, a la part de, de resultats, es publiquen els resultats de la gent seleccionada, per tant, no és cap secret qui ha rebut eh, l'ajut de Mèdia. Um, sí que m'agradaria fer-vos... La Mèdia Film Database és molt interessant per veure, i aquí una mica per veure quin tipus de projectes busca Mèdia és una base de dades feta absolutament made in Catalunya per a la nostra oficina, en la qual podeu trobar totes les pel·lícules històricament que han rebut ajut de mèdia d'una manera o d'una altra. I, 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 clar, podeu trobar pel·lícules que reben ajut de distribució perquè han rebut el suport del públic i de, de la venda, però podeu trobar pel·lícules que han tingut ajuda develop a development i podeu veure les tendències, una mica com deia el, com deia el, el Peter a Madrid el, el dimarts passat, diu Mèdia sap molt bé que té nichos de mercat que ha de cobrir, de tipus autoral. El que demana és que estigui molt ben presentat el projecte en aquesta línia autoral i de nicho. o sigui, dir, que no, no, no tingueu por i només veient els projectes que s'han seleccionat podeu veure quin és el nivell del, del, que, del que cerca. També és informació que heu tenir per a vosaltres a l'hora de fortificar els vostres drets davant del producte potencial que s'interessi pels vostres projectes. La executiva de Brussel·les. Aquesta és eh, la mare del Cordero. És la que, la, en el, la triangulació de la Comissió Europea amb nosaltres, és la que ens signa, signa el contracte per tenir l'oficina oberta i és la que signa els contractes per cada un dels, dels que reben l'ajut. I ara veurem... Aquí és aquesta... Correcte. Aquí... Ho he fet bé, aquesta? Escultura, correcte. És l'agència executiva que per primera vegada eh, aglutina el programa Cultura i el programa Mèdia. Eh, mireu molt bé, perquè com que abans eren dos programes independents i ara estan associats, la porta d'entrada és a Europa Creativa, però té tots els, tots els, totes les coses per separat, perquè, i més ara, que des del passat setembre, eh, el programa Mèdia ha sigut arrossegat a la DigiConnect, per això el mercat únic digital, etc etc el copyright... Aquí t'hi podeu trobar molta, informa molta informació de primera mà, perquè normalment encarreguen, eh, reben tots els, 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 els estudis que eh, encarrega el Parlament Europeu, que estan penjats també a la, la web del Parlament, eh, fan estadístiques eh, per països sobre quins són els, els diners que han repartit, el nombre de participació eh, que ara veurem sobre cada país, quin és, la, quin és el pes que té. Per exemple, i ara ho veurem en formació, els espanyols no ens formem a fora. Hi ha excepcions, però van molt buscats les candidatures per a Espanya. Després podem analitzar, si voleu, els, els motius. Um, Pere, ara, ara m'he donat compte que estic parlant jo, però, uh, sisplau, vosaltres que teniu molta experiència on the field, eh, i no on the field, eh? on, the, on the past and the bla bla bla, sisplau, feu, feu morcilles, e intervencions... De moment, de moment ets el nostre gat favorit. Ah, vale. Gràcies. Ah, sí, que pots continuar. Estupendo. Oído cocina. Um, pam, pam, pam. L'Observatori Europeu Audiovisual. Aquesta és una eina interessantíssima. Moltes vegades la gent ho desconeix. Um, ja um, yeah, bueno, evidentment eh uh, estan su uh, sustentats per la Comissió Europea. El tenim aquí. Tot això com, com que el PowerPoint aquest el tindreu a través de l'SD penjat com sempre eh uh, i podeu linkar, o si sigui, són són links links, links vius, es tracta que us, us sonin els titulars perquè vosaltres digueu, ostis, pues, és com com si tingués una llista de biblioteques, eh. el sobretor europeu visual és fantàstic, perquè fa estudis brutals. Um, recordo, va, vaig estar a l'octubre i van presentar, per exemple, per encara van trobar finançament propi de la comissió, amb, els hi van fer els escandinaus, els finlandesos en concret, i van fer un estudi d'impacte sobre els tax shelters existents en els darrers dos anys. El tax shelter, com molt bé sabeu, és una nova eina de diners que ha anat evolucionat molt i ja no corre cuita a Europa per qui eh, ofereix més de mas por menos. I està passant, nosaltres no estem fent res a Espanya, tenim un 15% que es pot combinar amb alguns amb uns truquillos a Canary Island, IMSD, etcètera, etcètera. Però, a mi més D etc, etc, però hi ha països ens porten la, cap davantera capdavantera. Eh, uh, el paradís d'això en aquests moments, ara no sé si el, el, el top el top 3, però ben bé Bèlgica és el que el que dona més avantatges, Austria està posant les piles. Uh, la República Txeca també, sí, amb, amb temes de, de Film Commission, va fer aquest estudi que és, és fantàstic, perquè de repente tens un update de què s'està es cociendo, quién, com, quan, por qué? quanto. Per tant, navegueu molt per aquí perquè trobeu moltes, molta literatura, molt de bla bla bla, però molts estudis eh, que que us de capacitació, eh inclús, diria de de, de nivell ehm formatiu, els publicacions de Iris són eh, emblemàtiques. Per tant, és una una bona eina a conèixer. Al seguint el menú, Cine Europa, aquest també és, també està estupendo. Jo no sé quants de vosaltres coneixeu Cine Europa, perquè Cine Europa té eh, uh, moltes, eh, uh, moltes potes i interessants. Um, no és només, eh, uh, no és només eh, uh, un portal eh, uh, d'informació i de networking, sinó que és una base de dades de guionistes. Eh, uh, hi ha perfils, um, hi ha eh, uh, vídeos i sobretot eh, uh, hi ha un servei que va, a vegades és combinable quan presenteu dossiers de development de que demaneu que hi hagi un expert si no en teniu cap, que us valori des d'un punt de vista de guió fins a un punt de vista de development de projecte, quin valor de mercat té eh, aquell, aquell projecte. I llavors vosaltres teniu una altra opinió externa si, si, us va, si, si ben encaminats o mal encaminats. És a dir, hi ha una banca, un banc de dades editors, hi ha un banc de dades d'especialistes amb allò que vosaltres fent el DAFO personal podeu considerar que aneu coixos, i és un bon lloc per trobar... Eh, uh, un espai de, fonamentalment de networking. Eh? I Cineuropa és una gran joguina que s'ha tafollada durant molts anys i per molts diners eh, uh, per mèdia. Per tant, una mica es retroalimenten i tenen presència en diferents esdeveniments amb tots els milestones de, de mercat de la cadena de valores. A Berlín, eh, uh, a Cannes, a Venècia, etcètera. Siguiente, que es... Perdón, yo por seguir clonando, sí. que estamos viendo hablar de clonar, por Clonar Madrid, aquí, aquí fue mi brillante intervención diciendo que aunque todas estas fuentes son maravillosas, habitualmente no tienes el tiempo de mirarlas todas, con lo cual es muy interesante tener un amigo que sí tenga tiempo, un típico twitter guionista. Sí, es verdad, yo por ejemplo no suelo entrar a leerme Cine Europa, pero me llegan todas las noticias porque en Twitter, aparte de seguir gente divertida y lo que sea, tengo fichados a dos o tres que cosa interesante que sale, cosa que te cuentan y te ahorran. Tiempo si no tienes mucho. Ya está. Así, ah, me alegro. Pues te lo agradezco mucho porque me has dado tiempo al gatito que no, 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 no acaba de pasar la pantalla. Me ha da dado esos segundos de decir, ¡ay, oh, qué bien! Porque este, este chiste, está, está, no estaba preparado, ¿eh? pero es que este chiste no es un chiste, pero esta aportación yo la gocé mucho. Porque claro, ¿a qué le estás dando literatura al público? Y claro, hay que leer. Entonces, ella corta por los años y dice, oye, ¿sabes qué? Si tienes alguien de confianza que te simplifique y te filtra, fíate. Entonces, esto es espacio de networking personal vuestro. Es decir, si vosotros tenéis eh, entre vuestros conocidos gente que es fiable porque ella ha hecho algún curso o porque simplemente está más, digamos, más formalizado con el bla, bla, bla de la Comisión Europea, pues fiaros. Yo siempre parto de la base que todo el mundo está igual <laughs> y que, por lo tanto, os doy mm, fuentes de información. Es como una lista bibliográfica un poco ilustrada. Pero siguiendo con los informes, la Comisión Europea no solo uh, le da dinero al observatorio para que haga sus estudios personales y haga su, su propia literatura. La propia comisión necesita poner el termómetro a qué está pasando en diferentes perfiles. Y como bien sabéis, todo ahora va enfocado, si hay un tema estrella del próximo septenio, en tanto en cultura como en media, es el audience engagement, el audience development y el media literacy. Uh, todo esto junto, pero no revuelto, forma parte de cómo uh, conocer a tu audiencia cómo analizarla, ampliarla, mejorarla, um, a partir um, uh, incrementarla, uh, crear nuevos públicos, eso significa segmentarlos uh, para financiar mejor, luego veremos algo de crowdfunding, y sobre todo el público joven e infantil, que es el, el público del futuro que necesita especialmente tener hábitos de consumo respecto audiovisual europeo eso es lo importante en definitiva ese es el, el, el bottom line de todo entonces este informe que este, el que tengo aquí aquí delante fue encargado el, el primer link que ahora voy a entrar gatito um, bueno pues aquí tenemos el final report no voy a pasar todas las mil páginas porque son son mil páginas en concreto uh, si uh, este link os servirá para navegar alrededor y encontrar diferentes um, Intento el l'índice, perquè és molt interessant, perquè té incluso un focus per Espanya, en la qual es eh, pues, pot veure no només aquestes mil pàgines, sinó que fa una extrapolació de què passa amb l'audiència espanyola, perquè és clar, és un estudi de mil pàgines de audience engagement, eh, que a més, ara faig un pop-up, estem intentant que l'autor d'aquest estudi vingui a Sant Sebastià el dia 20 de setembre, primer diumenge, per participar d'un fòrum audiovisual eh, que és itinerant, que es va debutar a Berlín, que ha anat i que ara recabarà a Sant Sebastià de la mà de la nostra companya Europa Creativa Mèdia País Basc, la Inua González, amb suport de tots, perquè la Lucía Recalde, la nova cap de Mèdia eh, a la Comissió Europea, és de Vitòria, té molt interès en fer un esdeveniment de primera magnitud a nivell politiqueo, però amb contingut, i aquest autor vindrà a defendre aquest, uh, aquest PowerPoint. Llavors, a banda de les mil pàgines, que aquí sí que l'ER, aquí no pots, tens que fiar-te uh, hi ha una extrapolació de, de què passa a Espanya amb audiència, perquè no és el mateix, clar, els, els territoris tenen hàbits de consum diferent en funció del clima, fonamentalment, i en funció de la mitjana d'edat i els hàbits culturals i el producte interior brut. Um, per tant, aquest recordeu-lo. També ha encarregat la Comissió Europea dos estudis upcoming, un es presenta ara ja, en ESI, sobre animació, és molt interessant perquè es recull també molts hàbits d'infància. I també, a continuació, la mateixa empresa que ha fet aquest, això va per consultores, presentaran un de distribució. Eh, uh, distribució, noves tendències. Eh? I la distribució uh, tradicional és una cosa, més totes les altres finestres de distribució. La, la, la Comissió Europea, conscient que hi ha altres maneres de, de, de finançar, ja sé que estic parlant a guionistes, però és que moltes vegades els finançaments ara també tenen a veure amb, amb, amb crowdfunding, amb la massa crítica del tema que esteu tractant i per això vosaltres heu de conèixer molt bé l'audiència. O sigui, enteneu que us, us he col·locat aquests dos exemples fonamentalment per això, perquè si coneixeu l'audiència i sabeu quina massa crítica que pot apoyar aquesta idea amb la qual esteu treballant, ja aneu molt més fortificats quan aneu a oferir el, pro, el projecte al productor, perquè li esteu dient tenim una massa crítica que apoya el que jo faig perquè és el que demana l'audiència, soc trendy». És una equació molt ràpida, però... I I després d'aquestes fonts d'informació entraríem ara uh, a qui hora és. us he mentit? Us he mentit? Sí. És que fèiem, fèiem, la broma, fèiem la broma, perquè ells que me coneixeu fent la hashtag of calls, eh, que quan quan, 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 ho faig jo sol és una altra cosa, però quan tinc que clonar amb teleprompter una cosa que no és meva, faig <laughs> amb els timings, com jo he esclavat. Ara entrem, jo crec que és la part més interessant. Um, obriu les carpetes perquè us, en, us, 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 hem fet. Mèdia, ara ja, ara ja és, és, és Alex Navarro, que és a l'ABC. Um, Mèdia eh, té una línia de subvenció que és a formació. Qui s'hi va presentar? Les iniciatives que, que presenten una, una, una manera innovadora de treballar aquests tres camps. La part de finançament, la part de màrqueting i distribució o la part d'escriptura de guió. A partir d'aquí, totes les seves variables. Uh, fan una convocatòria a l'any, uh, és una criba molt dolent, molt, molt, molt heavy, amb una escala de punts molt elevada, trien unes 70-80 iniciatives uh, del, del bo i millor a nivell europeu, requisit sin aquanum per aquell que la demana és que sigui un organisme que presenta una estructura econòmica amb una sèrie de partners locals, amb elements innovadors en, en, la, en la manera de formar, cada vegada més cap a àmbits uh, de online i digitals, o i sigui, menys presencials i menys all model, però hi ha de tot, cobrint tots els steps i que sobretot que hi hagi diversitat de formadors i diversitat de, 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 de trainees, de participants. Thank you. Ah, llavors, eh, ah, evidentment pot haver-hi gent nova a la UE amb un percentatge X, eh, ah, pot haver-hi, ja ho veurem, un percentatge de beques, perquè si tu ets seleccionat per mèdia, mèdia diu, miri, jo li dono els diners, però vostè asseguri'm que una part de les places seran vacades, perquè, de fet, l'ajut que jo li dono és per baixar el preu de la matrícula i que la gent participant pugui participar d'aquestes iniciatives que tradicionalment són per sobre, són cares. Uh, no totes, però, diguem, perquè es puguin ser més econòmiques, perquè d'altra manera serien insalvables. I aquesta és la, la convocatòria. Entria en trien 70-80, us presentarem 20 d'aquestes eh, iniciatives i eh, usualment fèiem una guia, està penjada, una guia maquetada a la Mar de Mona online, allò paperless, però van decidir eh, amb, els, amb els companys de les oficines fer una visió tirada limitada en paper. Clar, quan estava molt ben maquetat a la website ens permetia fer un paper, pagar-ho entre nosaltres i donar un paper, que és molt útil. Ja sé que és paperless, però a la pràctica a tu t'interessa tenir un catàleg petitó d'iniciatives per quien, com o quan, per què, quan, i tu busques. Enguany han fet una maquetació tan horrible a la pàgina web que us un ensenyat abans, quan ho busqueu, que no és pràctic. Per tant, el que hem fet ha sigut treure els continguts d'aquestes 20 sobre 70 que són per guionistes, us hem fet en anglès, us hem fet aquest dossier en paper, ja sé que estem en un món de paper però jo considero que és útil per a vosaltres que aquest document el tingueu, perquè ràpidament teniu una fitxa ràpida de per on van els tiros. Llavors, jo procedeixo ara, Simplement a comentar-vos una per una, ràpid, eh? no, no m'extendré, perquè a més, eh, hauria de ser 30 segons per cap. AdapLab eh, és una de les moltes que fa Torino Film Lab. Si heu de si tenir un nom de referència a Europa, com hi ha de molts, eh? el, el Pere ens explicarà per, el, el Mega, però noms d'aquells con, con, con rancio bolengo és el Torino Film Lab. Les iniciatives de Mèdia no són forever and ever, és a dir, Mèdia demana que els participants els, els participants, vull dir, les iniciatives de formació que demanen la subvenció es renovin contínuament i, per tant, no et pots quedar insta instal·lat en el sistema. Torino Finlab és prou veterano per anar, igual que, el, que, la, que la gent del Media Business School, per anar reformular els seus plantejaments mantenint el nucli dur de la idea, però sent innovador la um, blab, el que deu saber és que serveix específicament per tots aquells que no tingueu IP pròpies, és a dir, que esteu fent adaptacions. Si partiu de retalls de diari, si partiu de novel·les, si partiu de tires, tires còmiques, si esteu fent adaptació al Kikul Progre, veure, ja, ja, ja m'enteneu. Allò que no és IP pròpia, aquest és el vostre curs. Um, la següent seria pum, Animation Sans Frontier. Uh, aquesta és específicament per gent jove, primera experiència i, els, i, el, i el punt d'enclatge és perfil júnior, però que sigui per animació. Um, a la fitxa trobareu uh, també uh, diferents detalls on es localitza perquè els cursos poden ser itinerants, és a dir, poden tenir formats presencials, formats online, formats de, de networking, o sigui, cada curs heu de clicar a cada iniciativa i trobar, uh, aquí no us ho puc explicar, aquí hi ha el resum. El, la següent és Anidox e Lab, aquesta la característica fonamental és que té partenariat amb el Danish Film Institute, considero que és molt prou important, i que té entrada directa al, a un dels milestones del documental, que és el, el doc de Leipzig. Però què és l'interessant? Que és que mescla gèneres. Per a tots aquells que feu documental animat o animació documental, eh? perquè ja sabem que no hi ha frontera entre la ficció i el documental, però a vegades costa imaginar un documental que sigui animat i tenim bones experiències, 30 anys d'oscuritat, aquest és per a vosaltres. L'atelier d'Angers, aquest és bonic perquè té el romanticisme de que la, està la, la Jean Moreau, eh, molt, molt, molt en el, en el background i que és eh, pràcticament gratuït. És, és, per és tots aquells que tingueu ja prou experiència amb curtmetratges i el que vulgueu és fer el vostre primer llarg. Eh, un peso pesado, el Berlinale Talent. Aquest eh, suposo que el coneixeu, ho heu aplicat, o teniu interès en, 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 en participar-hi. Tenim experiència recent de catalans que hi han estat. Recordo molt bé un, un kick-off per la Neus Ballús, eh, quan estava desenvolupant la plaga. Va ser realment, i vam tenir aquí el, el Pau Sobirós, va ser una, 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 un, un bon kick-off. Hem tingut recentment, em penso, la Felia Rico, és possible? Sí. Um, i, i bàsicament és un campus on uh, hi ha masterclasses de tot tipus i treballen sobre el format de laboratori. Com que està associat a un festival, jo us diria que puja de nivell, perquè és clar, si sou seleccionats per una cosa d'aquestes, el nivell de networking es multiplica eh, dic per gent que ha participat, és a dir, no pareu de fer feina que no sap mai per on va parar, eh? allò, allò que de molta reunió, a veure què queda, i eh, aquest és en, un curs per a vosaltres. Uh, next. Cinekit, KineKit és de quatre mesos eh, i la seva prioritat absoluta és que eh, el projecte que treballeu vagi dirigit a públic infantil. Important, yeah, pop-up, la Comissió Europea en, el proper, en aquest septeni, per mèdia, està donant molt, molts punts d'una manera directa o indirecta a tot allò que es treballa públic infantil i juvenil. Eh, si d'això de sortir coproduccions mediocres eh, de dibuixets i és un, possiblement ser un efecte col·lateral, però l'important és eh, tenir nous públics de futur amb hàbits de consum de producte audiovisual europeu. El següent és el Cross Channel Film Lab Core Training Program, que és específicament per efectes eh, eh especials. L'ecran, aquest jo sóc un gran fan, perquè eh, originalment esteve a l'Andrei Vaida School, eh, passa a Polònia, és per primeres pel·lícules, es treballa sobretot el to i el llenguatge visual, però el valor afegit és que podeu rodar una seqüència que després eh, podeu utilitzar com a visual approach o com a teaser per desenvolupar el projecte i portar a diferents, eh, a diferents eh, operadors quan aneu a negociar amb el vostre productor podeu, podeu rodar la primera escena. Um, voleu intervenir? No. Vale, ho no. feia pim-pim. I ara sí, tachin amb tots vostès, Anna Sans Magallón, perquè toca Equinox. És perquè fa, us ho faig això, perquè podia fer la fitxa breu, però com que ella ha participat, ho coneix molt bé, us pot explicar, fer un pop-up i gatito descansa. Sí, yo voy a hablar de Kinox, no es porque sea una gran experta, sí que estaba alguna vez de asesora, pero sobre todo es que el resto en el que estaba de asesora no han vuelto a recibir la ayuda de media, no sé si hay una causa-efecto en ello, pero bueno, estaría NIPCO, que era un programa maravilloso y que yo creo que volverá a tener ayuda y que recomendaría muchísimo. Estaba Four Corners brillantemente diseñado y que ya no está apoyado, bueno, ya no existe. Pero bueno, Equinoxy, lo conozco, sigue existiendo y a mí me parece muy interesante. Básicamente llegas a un sitio idílico y estás diez días encerrado como guionista con asesores muy distintos y los ves a todos, con lo cual... Eh, te, sirve, te sirve mucho también para darle vueltas a tu propio proyecto, porque nadie te dicta lo que tienes que hacer, sino que tienes a 17 que ni siquiera se ponen de acuerdo entre ellos. Y yo lo recomiendo mucho también para la gente que tiene una vida atareada en su ciudad y puede escaparse como un retiro espiritual, en el que estás con otros, creo que son 15 guionistas, uh, y gente que te puede tocar un editor, un músico, o el, y siempre está el guionista de Drácula. Pero um, es gratuito eso sí hace falta que haya un productor attached o sea un productor que luego tiene que ir los últimos días para dar el visto bueno a tus cambios de guión. y esto es muy interesante eh, te tienes que el, el taller te ayuda a que te pongas de acuerdo con tu productor sobre las siguientes etapas del, del desarrollo para que no llegues tú todo contento después de haber estado diez días y digas no pues mira eres un musical ya no es un thriller, es un musical y ahora va a ser de animación y tiene gatos sino que Uh, más o menos los últimos días te trabaja productor con el guionista junto. Y uh, tengo poco más que decir que Equinox, lo que sí quería decir es que aunque no tengáis el dinero para hacer los cursos o no cumpláis exactamente los requisitos, yo siempre me apuntaría a cosas. Eh, estando dentro del sarao de repente ves, uy, pues hay menos candidaturas y aunque supone que había que hacer tenía que ser tu segunda película, pues mira, este chico que ha hecho este corto tan bueno, que entre, uy, no tiene dinero, bueno, pero te podemos encontrar un sponsor. Así que yo nunca me limitaría por los requisitos que pongan los papelitos, si os interesa, yo siempre iría para allá, aunque cueste 6.000 euros, y en principio no vayas a tener el dinero para hacerlo, ya se buscarían formas. Eso me, lleva, me, lleva, me hace que me pregunte cuál lo importante es la nota de intenciones del aplicante. Porque uh, las iniciativas de formación um, te piden nuevos requisitos, vamos, bueno, es, es, es otra caballo rey, es por qué quieres hacer el curso. Um, y ahora me salgo el guión, ¿eh? ¿Cuál es el...? Quizá lo hablaremos ahora con el Mega, ¿te parece? Lo digo porque es muy interesante, porque tú lo has mencionado y dices, hombre, quizá saca lo que puedas, ¿no? Pues tú apúntate. Um, ¿Hasta qué punto la nota de intenciones, cómo debe ser? para que te seleccionen y, sobre todo, si quieres tener la beca, porque muchas de estas fichas que hemos ido rápido a analizarlo, hay algunas que hay scholarships, hay cuatro, hay seis becas, hay dos becas, hay dos becas, hay dos becas parciales, mirarlo ¿eh? cada una tiene su... Bueno, hay cuatro cosas muy importantes, una de intenciones, no que vaya, yo que sé, no sé qué son, no, no, no sabría pero de, decir. Pero cuatro cosas. De, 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 de autor hacia curso de guionista, ¿eh? Ajá, Sí, no, no sé exactamente cuáles serían los requisitos, hay un estudio empírico, yo creo que sí que mostraría ese entusiasmo y, sobre todo, sería muy personal. Eh, a veces ni siquiera es una nota de intenciones porque no te la piden, pero en el email que mandas, vaya, pues no tengo la película, pero tengo estos dos cordones. Yo lo que entusiasmo y ser alguien, algo como se dice, eh, recordable. Es decir, no estimados señores, les escribo desde mi ciudad porque querría be remarkable, be, be remarkable como decía. Sí. Es decir, eh, esto además lo lleva muy poca gente y, y yo creo que influye mucho. Lo bien que les caiga tu email o tu llamada o tu nota de intenciones. No es una cosa tanto. Yo no, no creo que sea una cosa de eh, saber vender tu burra, sino de entrarles por el lado que a ellos les pueda parecer eh, que va a aportar, por ejemplo, al taller. Eh, la ventaja de que haya poca gente de, de España yendo a cursos es que dicen: ¡Uy, espérate! Una candidatura de estos. Y son más. Eh, Sí, piensan que va a incluir, va, va, va a potenciar la variedad de la cosa. Con lo cual, yo hay una cosa entusiasta, documentada, diciendo, pues qué interesante, porque aquí estuvo no sé quién y me encanta la película, o porque me gusta mucho cómo plantean no sé qué, y luego intentaría que se me recordara por algo en mi, en mi carta. Seguro que lo podéis completar. Sí, very uh, Remarkable, Pera? Sí, ahora nada a cuando. Jo... Eso es fundamental. Es decir, si vosotros ahora treballant ja o esteu seguint un curs de formació o qualsevol mena, segurament algú ja us ha explicat que en el món digital el que és fonamental és que puguis ser trobat. És a dir, el tema aquell de ser etiquetat correctament, fàcilment, etc. Doncs això, com tota la vida, té una relació orgànica amb altres activitats professionals que nosaltres puguem fer si al principi de les nostres recerques sobre l'audiovisual, si al principi de la formació audiovisual en els anys 70, tothom parlava de la qualitat, de la qualitat de les propostes. Després vam descobrir que la qualitat no era suficient, sinó que calia la promoció i el màrqueting, calia saber vendre's, etc. Jo penso que el digital, una de les coses que ens està ensenyant és que hi ha una altra cosa absolutament imprescindible, que és be remarkable. És a dir, festa notar. I això és una gran notícia. Entenc que l'audiència avui són sobretot guionistes? És correcte. Aleshores, això per nosaltres que, que treballem amb vosaltres i vosaltres que treballeu amb nosaltres, estic parlant de la creativitat i el guionista, això és una gran notícia perquè vosaltres, des de la posició zero, teniu la possibilitat de fer-vos notar. Ara, per fer-se notar, s'ha de voler fer-se notar. És a dir, el fenotipo del guionista tancat a casa seva, que no s'ha dutxat en una setmana, que ningú li adreça la paraula, que la seva mare està desesperada perquè no la deixa entrar a l'habitació, generant una obra, això us heu d'acostumar que desaparegui. És a dir, heu de fer-vos notar, i aquesta és una expressió polèmica, i com a polèmica que és la vull utilitzar, us heu de fer-vos notar des del primer dia i si sabeu fer-vos notar, si sabeu ser únics, si sabeu ser singulars, qualsevol esquema de formació d'aquestes característiques us voldrà, perquè vosaltres sou un actiu per a ells. Això no vol dir que us paguin el veure, això no vol dir que us ho facin gratuït, sí que vol dir que podeu comptar amb el seu suport per trobar les maneres d'entrar-hi. Aleshores, el que diu l'Anna és molt interessant. Després ho tornaré a explicar d'una altra manera, però és molt important que vosaltres tingueu tot el morro i el descaro del món. Que tingueu confiança en el que vosaltres voleu fer. Ara, heu de saber què voleu fer. No estem aquí... M'apunto a veure si passo l'estiu. No, s'ha de tenir una idea i un concepte fort. I a partir d'aquí, els diners són un problema, però deixen de ser-ho a mi m'agradaria afegir una idea que és absolutament interessant, és que sou un valor per les iniciatives de formació. O si sigui, les iniciatives de formació que reben a ajuda mèdia també tenen que passar indicadors de què ha quedat, de cada collita que ha passat per aquella iniciativa. I o sigui, el guió no entra directament en producció, però quan passen els anys, aquesta iniciativa fa uns reports de quantes pel·lícules han entrat en producció, les pel·lícules, quin ha sigut el seu nivell d'èxit en festivals, en públic, en premis, i per tant també fan la seva el seu el seu la seva recollida de resultats per dir, veieu com el nostre mètode de formació era correcte, perquè hem obtingut aquests resultats. Per tant, també estan molt a la white, per això la nota d'intencions de buscar aquelles idees o aquells creadors remarkable realment que que deia el Pere. Això és un prou interessant. Um, seguim amb la següent. El European TV Drama Series Lab busca gent amb experiència, sobretot seria molt enfocat a la figura aquesta del, del, del showrunner, que, porta, que, que té un, que té un mig cap de, de productor, per sèries de televisió i sobretot per coordinadors d'equips de creació, perquè va directament a sèries de televisió. Uh, aquest uh, és el framework um, que és bàsicament un, un grups de... Uh, heu d'anar amb equips, de, uh, a les obres també li passa, d'escriptor, director i uh, productor. Um, uh, la duració és de dos, uh, dos uh, workshops de residència i teniu la informació... Us he de dir que aquesta fitxa justament és la que es va traspapelar en la presentació del dia 9 i, per tant, uh, no hi era. Correcte. Perquè ara m'he dir que aquesta és la, la que jo m'he col·locat per explicar-vos, però no va arribar... Disculpeu, eh? És, um, si voleu més informació, us la donem. No, no us oblideu que això és el, un, un recull de les 21 que per vosaltres. Després hi ha moltes altres iniciatives de formació. Eh? Uh, la següent és, uh, és la, uh, va, dirigida a animació, té, passa a NECI i uh, el que es pretén és ser una porta d'entrada, pont, per facilitar entrada a la indústria. Uh, una mica aquells bridges quan acabes de, el teu període de formació. Um, uh, i també té, té links amb el Cartoon Forum. I ara, amb tots vostès, Pere Roca. Moltes gràcies. Bueno, ho dic perquè ja que el tinc aquí, ho pues, sí, ideal hauria estat tenir un de cada en seva formació, perquè ha sigut molt llarg. Llavors cada un ve aquí, es paga el viatge i llavors diu, escolta, vingueu a mi. Però llavors seria un mercadotècnia. I no es tractava d'això, es tractava d'explicar des de dintre amb tot l'interès, eh, animar-vos a treure el màxim i el Pere ho farà molt bé això. A veure, jo, jo el que voldria és, a part d'explicar el Mega, però utilitzar el Mega com una plataforma per explicar-vos el perquè jo crec que el Mèdia és absolutament de consum obligatori. Després parlarem també de diners, després parlarem de temps, però el programa Mèdia, amb el qual aquí els que estem aquí militem des de fa molt de temps i no hi militem perquè, per altra raó, sinó perquè hi creiem, Eh, una de les coses que m'agradaria explicar és, repeteixo, perquè és absolutament imprescindible, en, sempre ho ha estat i encara avui més que mai, amb la situació de crisi cronificada amb la que viu la indústria, i això ho intentaré fer a través, si vosaltres voleu, d'una mena d'introducció que seria mèdia, instruccions d'ús. No? Permeteu-me que faci una mica d'història. Quan a l'any principis dels anys 90 el programa Mèdia va néixer, el programa Mèdia va néixer amb unes intencions legítimes i molt eh, ben intencionades, que era de reequilibrar la balança de pagaments amb Estats Units, la balança de pagaments del sector audiovisual. Què vol dir això? El programa Mèdia, que és mesures per reforçar la indústria audiovisual europea, això és l'acrònim d'aquesta expressió, va néixer perquè estàvem tots molt cansats, les autoritats de què Europa, corres el perill de culturalment desaparèixer davant de l'hegemonia cultural i audiovisual dels Estats Units. Aquesta és l'explicació bàsica i encara aquesta batalla continua amb les polèmiques dels tractats de comerç internacional, etc. Eh, Mèdia ha fracassat absolutament en aquest objectiu. És a dir, la balança de pagaments audiovisuals amb els Estats Units és pitjor que mai. D'acord? Ha fracassat Mèdia? En realitat no, perquè va saber descobrir en el procés de creixement que els seus avantatges eren uns altres. La gran, eh, el gran assoliment, el gran triomf de media ha estat crear una comunitat professional industrial europea de treballadors en el sector audiovisual. És a dir, ara, per a nosaltres, un guionista suec no és un ésser d'una altra galàxia que no sabem ni com treballa, ni per a qui treballa, ni quins recursos té, ni quines possibilitats té, ni quines cadenes, sinó és com un altre, com si fos de Ripoll o de Parla. I això és molt important perquè ens permet tenir una comunitat professional musculada. Després, si voleu, si no m'explico prou bé amb això, estic explicant, o sigui, òbviament podeu fer totes les preguntes, però vull, que vull destacar que quan tu vas a mèdia, no has d'esperar ni que et portin a la fama i a la fortuna tu passivament, ni que et portin a la primera divisió de la divisió, sinó el que tu vas és a reforçar la teva formació, a reforçar les teves possibilitats professionals i, sobretot, i el que és més important, a identificar quins són els teus aliats en aquesta indústria. I quan tu tens un milió cinc-cents mil aliats en lloc de quinze, les possibilitats de moltes coses s'amplien. Per tant una comunitat. Dintre d'aquesta comunitat de professionals que Mèdia potencia i és l'única plataforma on podem trobar-ho, l'única, tot l'altre no existeix. Això s'identifica a través de les activitats del programa Mèdia. Nosaltres descobrirem, i ara us parlo a vosaltres guionistes, que l'audiovisual té un desenvolupament orgànic, que tot està descobert. És a dir, que des del punt de vista d'una cadena de televisió, per exemple, fins que tu no has triomfat, això que dic és discutible, eh? Però és una teoria, jo tinc una teoria, vosaltres teniu una altra, jo explico la meva, que fins que tu no has triomfat en els col·laborots no triomfaràs a la sitcom, i fins que no hagis triomfat a la sitcom no podràs fer una sèrie setmanal d'èxit. Això que sembla una opinió una mica... Mireu-vos-ho, mireu-vos la història de TV3, mireu la història de Televisió Espanyola i veureu que els desenvolupaments de la indústria són orgànics. Per què dic això? Perquè està arribant el moment dels showrunners, està arribant el moment dels guionistes productors. Això ha passat als Estats Units, ha passat a Europa i està començant a passar a Espanya. I aquesta és la vostra oportunitat. I això és imparable. Trigarà 15 anys o trigarà 5, però aquest és el moment. Fixeu-vos el que està passant amb el Ministeri del Tempo. Qui són els autors del Ministeri del Tempo? Dos guionistes d'Isabel que el que reivindiquen és el paper de guionistes creatius productors. Això, estimats amics i amigues, és imparable. I això és la gran notícia per vosaltres. La mala notícia és que tot això passa en mans de corporacions audiovisuals que cada cop són més intractables i més grans. Però bé, bueno, de nou ens trobarem que el vostre recurs és ser únics, ser singulars, tenir les idees adequades en el moment adequat, tenir les idees ben dimensionades, tenir les idees que en aquell moment molen. I per això el programa Mèdia media és imprescindible. I és per això perquè cal anar a veure què passa en totes aquestes activitats. D'acord? Aleshores, jo m'apuntaria en el curs que jo dirigeixo. Aquesta és la segona qüestió important. És a dir, això ja s'ha acabat. El món digital ens ensenya en tots els aspectes que no és que jo parli, vosaltres m'escolteu perquè jo sé més. De moltes coses vosaltres sabeu molt més que jo, segur. Tinc una edat i ja està, és l'únic avantatge que jo tinc. Vosaltres teniu una pràctica, vosaltres esteu nascuts molts en el món digital, etc. I podríem parlar d'això molta estona, però el que és més important és que el programa Mèdia no és solament una taula on una gent que sap parla a una gent que no en sap. Les activitats de formació i de desenvolupament són sobretot laboratoris, llocs de trobada, llocs d'identificar aliats, llocs on tu pots saber en quina divisió juga el teu país, que és un altre concepte important. La meva teoria provocadora de sempre els que em coneixia de les classes, Espanya juga a segona divisió en Ràdio no. Juguem a segona divisió. Aleshores, potser algú de nosaltres el fitxarà algun equip de primera, però nosaltres continuarem jugant contra el Figueres, contra la el Llagostera, el Lugo, l'Onteniente. No jugarem contra el Bayern. Jugarem bé, ens divertirem, els partits seran interessants, però el vestuari fa pudor de peus perquè no tenim diners per a la dona de fer feines el xiste de sempre, el davant de centre és coix però juga perquè és el fill de l'alcalde. Aquest és el nostre món. En aquest món es poden fer unes coses i no altres. Això és el que se sap en el programa mèdia. Perquè si tu vols fer les altres segurament decidiràs que te n'has d'anar a viure en un altre país. I deixar de donar la bronca. Això és el que el programa mèdia t'ensenya. No et donaran la fórmula definitiva, no et donaran diners per fer aquella producció sinó et donaran el network i els coneixements per situar-te. I per tant, jo, que fa dos anys que dirigeixo una cosa estupenda, que és el Mega, jo us ho dic de veritat, si tinc des temps i ho deixo l'any que ve, faria molt bé d'apuntar-m'hi. Per què? Perquè en el Mega et sistematitzen coses que tu saps, però les tens, disper les tens absolutament disperses. T'obliguen a cobrir activitats i a practicar coses que jo, com a productor executiu, no faig tan sovint, però que hauria de reciclar-les contínuament. Per què em presenten i m'expliquen per què a la Xina el cinema és una altra vegada a la punta de dalt de la indústria cultural. Perquè hi ha tants xinos que van al cine que allò és imparable. Mentre que nosaltres ens quedem a casa. I això és una informació que quan te la diuen i t'obliguen a estar un dia treballant-la, et porta a unes conclusions que tu solament a casa teva llegint el País o l'ABC el diumenge al Cultural no hi arribaràs. M'explico? És a dir, aquesta intensitat i aquesta concentració de treball que el programa t'ofereix és imprescindible per dimensionar la teva posició. Per tant, jo m'hi apuntaria. No m'hi apuntaria si el meu nivell d'anglès no fos el imprescindible. I amb això, perdoneu-me, però a Espanya fem el ridícul contínuament. És a dir, som els pitjors de tota Europa en competència lingüística. Repetiré perquè vull que quedi molt clar. Som els pitjors de tota Europa en competència lingüística. Jo estic cansat d'haver de protegir els alumnes espanyols, el MEGA, perquè són els que no se n'enteren. Sí, de clar, perquè són... Què ha dit això? Oh? No, escolta, que és que vola, no m'he entrat. A l'anglès, si us plau, és absolutament imprescindible. I si no, no, no hi aneu, perquè és una pèrdua de temps. Quin és el nivell d'anglès necessari? El nivell d'anglès necessari és aquell que fa que quan tu escoltes una conferència en anglès no t'adormis, no pot mantenir una conversa telefònica. No, no, no. És necessari que tu puguis estar treballant en anglès durant un dia sencer sense desmallar-te. I això, si no ho teniu, apunteu-vos a una escola d'idiomes i l'any que ve ja anirem al programa de mèdia, perquè si no, és absurd. I en això Espanya està especialment mal situada. Parlem aleshores ja del MEGA, en concret, per si us interessa. El MEGA és jo no sé si puc dir-ho d'aquesta manera, però probablement l'experiència formativa més densa o de les més denses que hi ha. No? És, són nou mesos, tres mesos de classes residencials en un lloc meravellós, que és Ronda, la província de Màlaga, després parlarem de Ronda. Tres mesos intensos en els quals tu estàs amb una comunitat d'altres participants internacional. Abans ho dèiem, és molt important remarcar que els espanyols estan en minoria, és a dir, hi ha un o dos espanyols, no és que perquè sigui Espanya hi ha molts espanyols, no, sí, és Espanya però ve gent, l'última vegada hi havia gent de Jordània, Escandinàvia, Alemanya i tal, i hi havia dos espanyols, d'acord? Per tant, tres mesos de classes sobre el que podríem anar a anomenar producció creativa en un programa que recorre per ordre tota la cadena de decisions que ha de prendre un guionista o un productor a l'hora de tirar endavant un projecte, és a dir, la identificació de la idea i desenvolupament les primeres dues setmanes, després passem aquesta idea i aquest desenvolupament en funció del país on visquis, com el pots finançar, la següent setmana, després de la setmana de finançament, és la setmana de management, és a dir, quin tipus d'estructura empresarial ha de poder suportar aquest procés creatiu, a partir d'aquí com el podem fabricar, hi ha una altra setmana sobre producció física, eh, product, eh, direcció de producció, passem a vendes internacionals i distribució, passem a mercats, després entrem en una setmana d'anàlisi dels continguts, venen una sèrie d'experts i sobre els 14 o 15 projectes presents durant una setmana es discuteixen aquests continguts, passem després a un mòdul de televisió, passem... De... és a dir, aquest contingut setmana a setmana, fins a un total entre 12 i 14 setmanes, i això ens col·loca sempre quan fèiem les dates, que ara les hem canviades, en el mes de setembre. El mes de setembre, després de tres mesos a ronda, la gent se'n va a casa seva. No! Se'n va a una empresa europea que ells prèviament han escollit durant tres mesos de pràctiques, tornen a ronda a ser avaluats i després optativament tornen a anar un cop avaluats un cop ja tenen el títol, els que volen poden tornar a una segona empresa a fer les pràctiques. Això són aquests nou mesos. Jo sé que vosaltres, perquè m'ho diu l'Àlex, bàsicament veniu de la creativitat i del guió, no us penseu que no és per vosaltres. És més per vosaltres que per un mànager. Per què? Després de 20 anys de programa mèdia, després d'haver importat tècniques de mànagement audiovisual, de comptabilitat, d'haver caigut en mans de tota la part industrial, empresarial, ara, perquè les coses són cícliques, no és perquè sigui ni millor ni pitjor, ja sabem que un mànager empresarial el podem llogar. El que necessitem és que els creatius entenguin el procés industrial perquè si no ens acabaran volent explicar un altre cop aquella història d'aquell cap de setmana a Lloret quan era petit que no ens interessa, perquè aquesta història de Lloret a Europa hi ha 150.000 persones simultàniament que l'estan intentant explicar. I si sortim i anem al programa Mèdia veurem que no val la pena perquè n'hi ha 15 com a mínim que són millors que nosaltres. Per tant, el que cal saber és com formatejar una energia creativa en funció del que el mercat necessita. D'acord? I per això aquest procés dissenyat d'aquesta manera. 8.000 euracos, això sí que ho tenim, eh? 8.000 euracos de matrícula, més heu de calcular 2 o 3.000 d'estada a ronda durant aquests 3 mesos. Ronda té un efecte multiplicador no sé si coneixeu la ciutat, bueno, és una d'aquestes ciutats joia, meravelloses, estupendes, la gent és molt amable, és prou petita com perquè els alumnes puguin fer salt xulo tot el dia pel carrer perquè saben que els coneixen, i és prou gran com perquè no et moris d'avorriment perquè no hi ha res més que un lloc on donen secreto ibèric o no? Ronda té vida, està al prop del mar, i genera una cosa que és molt important, que és l'energia dels happy few, és a dir, l'energia d'haver estat allà una temporada amb un grupet. I això, que no passaria si això passés a Barcelona o a Cornellà, perquè els Happy few a Barcelona n'hi ha molts que venen i a Madrid, perquè la gent es perderia en allà aquest nucli serveix per una altra cosa que és un dels grans usos i instruments que proporciona el programa, perdó, en aquest cas mega, el network. És a dir, la màfia dels exalumnes del MEGA que ocupen posicions importants des de fa 20 anys a la indústria i s'ajuden i es, etc. és a dir és una xarxa objectiva documentable llistable que funciona com a plataforma de suport a posteriori i ja està per què m'apuntaria jo al Mega o a qualsevol programa, activitat del programa de mèdia? Com a resum, primer, per no aïllar-me, com a creatiu, com a empresari, com a productor audiovisual, la vida és tan intensa que no tinc temps de mirar al voltant i seure, m'ho haig de poder permetre, m'ho haig de regalar, haig d'anar a sortir de casa meva, això és la primera cosa. La segona és, per reciclar-me, com jo deia, jo necessito reciclar-me, jo m'apuntaria al curs, hi ha moltes coses que estan passant que jo no les sé i jo veig que en el curs s'expliquen, mentre jo tinc altres activitats, veig que hi ha professors que les expliquen, per tant, per reciclar-me, per exposar la meva creativitat i no pensar-me que sóc tan estupendo ni que el que jo és, estic pensant és tan original, veure que les idees els estan posant en marxa 150.000 persones simultàniament, per tant, per exposar la meva creativitat en el sector i a la indústria i reformatejar-la si és necessari, compartir-la si és necessari, eliminar-la si és necessari, però no perdre el temps, que és una de les coses terribles que passen en aquesta indústria, que és que perdem el temps tot el dia, per la xarxa, ja ho he dit, i sobretot, i molt important, per saber amb quina divisió juga el meu país. Què és el que realment és possible fer i no és possible fer des de la logística i a l'entorn de finançament que genera el meu país respecte del meu... Ja està, la, la, la destrossada se'n va. I aquestes són les raons per les quals jo si fos vosaltres, pensaria seriosament en mèdia i en, més específicament en el meu cas en el mega. Moltes gràcies, Pere. Um, ja veieu perquè, perquè, perquè estic content d'haver-lo portat i amb el Peter vam estar molt contents de poder fer aquesta, i tenir-lo perquè no és només que expliqui el mega, s'explica la filosofia des d'un punt de vista de venda de mèdia de formació, que és on esteu vosaltres. He excusat a l'Anna, ja saps, portem una hora de vol i això pues en principi. Ara s'incorpora de seguida.